Aquesta setmana us presentem A Serious Man, una coproducció americana, francesa i del Regne Unit, dirigida per les germans Coen. Ens trobem davant d'una comèdia dramàtica on els anys 60 i una comunitat jueva dels suburbis de Minneapolis són el marc de la història d'aquest professor d'universitat, que veu com tota una sèrie de desgràcies li canvien la seva existència. De cop i volta, la seva dona el deixa per al seu veí. El seu germà, que no troba feina, s'instal·la en el seu sofà. La seva filla li roba diners per fer-se una operació d'estètica i el seu fill té problemes a l'escola. I per si això no fos poc, a la universitat es troba que tota una sèrie d'anònims el difamen. Davant de tots aquests aconteixements, per trobar l'equilibri de la seva vida, demana opinió i consell a uns rabins. Perquè, és clar, ell és un home seriós. Recordeu que la pel·lícula és en versió original subtitulada, en aquest cas en anglès, en jiddisch i en hebreu. Per a més informació, consulteu el nostre web www.esbarjo-verdi.cat. Us esperem. Please, I need help. I've had marital problems. Honey, I think it's time that we start talking about a divorce. Larry, we're gonna be fine. Professional, you name it. Larry, we've received a number of letters denigrating you and urging us not to grant you tenure. I need help. We're gonna be fine. I've tried to be a serious man. We're gonna be fine. Tried to do right, be a member of the community. We're gonna be fine. Please. Just tell him I need help. Please. We're gonna be fine. I need help. We're gonna be fine. The rabbi is busy. He didn't look busy. He's thinking. Don't you want somebody?